Bon dia, amigues i amics de Compromís, de nou ací al Parlament Europeu, en el vostre Parlament, en la primera sessió a Estrasburg després del Brexit, una sessió que naturalment ha estat dominada per la incertesa del futur d'Europa. Què va passar amb la Unió Europea després de la decisió dels britànics d'abandonar-la? N'hi ha hagut uns discursos realment molt abrandats, uns discursos molt apassionats, uns discursos que han creat un ambient molt conflictiu. N'hi ha hagut aplaudiments, n'hi ha hagut bronques, aviat xiu, i hem tingut per una banda els que han protagonitzat el Brexit, el UKIP, el partit de la independència del Regne Unit, alguns conservadors britànics i de la resta, i per la part contrària a la resta de la cambra, apostant per continuar el projecte europeu i per reforçar-lo. Hem tingut discursos molt europeistes del president de la Comissió, Jean-Claude Juncker, del vicepresident Timmermans, que han reforçat la idea d'Europa, que han acusat als que han provocat el Brexit d'haver actuat utilitzant arguments falsos, la demagogia, el populisme, i tenen tota la raó i nosaltres els donem tot el nostre suport, però i les autocrítiques? Alguna cosa haurà estat fent malament la Unió Europea quan s'ha produït el Brexit, quan hi ha altres països que estan convocant també qüestions molt perilloses. Per exemple, sabeu que el pròxim 2 d'octubre, encara falta, però arribarem, el 2 d'octubre n'hi ha convocades dos cites electorals fonamentals. La primera és en Àustria, on se van a repetir les eleccions presidencials, i ja sabeu que va guanyar el candidat del Partit Verd, el nostre candidat, però s'han hagut de repetir per una denúncia del candidat que queda segon molt a prop, que és un candidat de l'extrema dreta, i se repetiran aquestes eleccions. I aquest mateix dia, en Hongria, el president ha convocat un referèndum per tal que la ciutadania trie si vol acceptar la quota de refugiats que li ha donat la Unió Europea en el repartiment de refugiats que se va pactar i que se va votar així també en este Parlament. Una distribució de refugiats que no s'està aplicant, que és una autèntica vergonya. I a més, a Hongria li tocarien 1.000 refugiats. I tot així se convoca aquest referèndum i a més el govern demana que se vote que no tenim que obeir a Europa. Per tant, del Brexit ja comencen a sorgir iniciatives semblants de nacionalismes estatals que el que volen és trencar la Unió Europea. Doncs bé, davant d'estos fets esperàvem que per part de la Comissió Europea, del nostre govern, tindríem també un poc d'autocrítica, no? Alguna cosa haurem estat fent malament, no? Esperàvem que ens diguin que, en efecte, cal avançar cap a una Europa més social, cap a una Europa més forta, més ambiciosa, que ature un poquet els governs dels estats, que agarre més competències i que servisca a les persones, que respecte la diversitat, però a la vegada harmonitze fiscalment, harmonitze els salaris, harmonitze la protecció social, que sigui un referent de drets humans, que sigui un referent de protecció de les persones. Doncs bé, de tot això no vam sentir res. El que vam sentir és que cal continuar en la mateixa direcció, una Europa neoliberal que ajude a obrir mercats i a obrir mercat, ja que el comerç i la desregulació social i laboral siguin la seva línia de futur. Naturalment, nosaltres no estem d'acord en això, però no cal confondre. Una cosa és estar en contra de la direcció que els actuals governants estan donant a la Unió Europea i una altra és estar en contra del projecte. Com ja ho hem dit moltes vegades, Europa sí, però no així. Nosaltres som europeistes, però naturalment volem eixa Europa a favor de les persones i per això anem a continuar treballant ara amb més força perquè no són bons temps per a aquest projecte. Però nosaltres ja sabeu que estem deixant tota l'energia amb el vostre suport. Així, al Parlament Europeu, al vostre Parlament.